Aire Europa patrocina els esports. Bon vespre, comencem a atendre esports i ho fem amb bones notícies perquè Rafael Nadal s'ha classificat per a una nova final de Roland Garros. El tenista mallorquí s'ha imposat aquest migdia a Juan Martín del Potro per 6-4, 6-1 i 6-2 i jugarà aquest diumenge la seva undècima final davant Dominic Thiem. Un partit que disputarà el diumenge a partir de les 3 del migdia. Hem de recordar que Nadal ja ha guanyat 10 vegades Roland Garros, que només ha perdut 2 partits en aquests 13 anys i que també hem de recordar que Dominic Thiem és el seu gran rival i és que l'austriac és l'únic jugador que l'ha pogut guanyar aquesta temporada de Montserrat Batuda. Per tant, serà la gran final esperada a Roland Garros aquest diumenge a partir de les 3 entre Rafael Nadal i Dominic Thiem. I canviem d'esport, anem cap a futbol, perquè el diumenge a les 12, abans que jugui la final de Roland Garros, el Mallorca intentarà sumar el títol de campió de la segona B a Majadahonda. Hem de recordar que el conjunt mallorquinista juga la final d'aquesta competició davant del Rayo Majadahonda, que en el partit d'anada el conjunt mallorquinista va guanyar per 2-1 i que aquest diumenge juga la partit de tornada a partir de les 12. Un partit en el que Vicente Moreno podrà donar entrada també a jugadors, com va fer en el partit d'anada, de no titulars, jugadors que han jugat poc minut durant la temporada i que hauran d'aprofitar els seus minuts per intentar convèncer i quedar-se de cara a la primera temporada de la segona A. Anem a escoltar el que deia un d'aquests futbolistes que pot tenir l'oportunitat de jugar, com és Álvaro Bustos. También con ilusión, queremos quedar campeones y vamos a ir a por ello. Pues al final es un partido que hay que disputar, que está ahí, que es un título más y siempre que te juegas algo con el Mallorca hay que darlo todo. Más que sobraba, al final es una eliminatoria que si la consigues no vas a lograr ningún objetivo más que el título. Así que bueno, el título está ahí y vamos a disputarlo. No, es una opción, la verdad que podría estar bien. También se ha hecho más largo por jugar domingo, pero bueno, a jugar el domingo ya darlo todo y no queda más ya. No, el míster la verdad que por semana nunca suele dar pistas, no suele poner un 11 en el campo, todos tenemos opciones para estar el domingo y así va a ser. Bien, positiva, la verdad que bueno, creo que he ido de menos a más. Al principio me costó un poquito, perdí la titularidad y bueno, al final he tenido muchos minutos y bueno, lo agradezco. No he tenido los últimos dos partidos del playoff, no he sido titular, pero bueno, los últimos 5 sí fui y en el playoff entré la segunda parte de los 2 partidos, así que bueno, estoy contento con mi participación y bueno, ojalá seguir aquí. Bien, la verdad que ha sido un año muy bonito. Yo llegué en enero cuando ya había hecho una primera vuelta muy buena. Tuvimos un bache, pero bueno, el equipo supo reaccionar, se hizo muy fuerte y bueno, personalmente estoy contento porque bueno, me costó al principio, siempre es difícil cambiar de equipo en Navidad, pero bueno, al final he acabado satisfecho. Sí, en un alto porcentaje creo que sí, hombre, también hay mucho trabajo detrás siempre de cuerpo técnico, de jugadores, físico. Todo es importante, pero la unión que hay entre el club, los jugadores, la afición y todo ha sido clave. Bueno, obviamente todos hablamos de que bueno, me gustaría continuar, tenemos un grupo que no queremos separar. I un dels jugadors que també podria jugar, que va jugar també en el partit d'anada, com és Miquel Parera, també feia un anàlisi d'aquesta temporada, on el mallorquí ha estat a la primera plantilla i han aconseguit el repte de l'ascens a la segona divisió A. Anirem a competir i a guanyar. Sempre és bo anar tenen molt sabor perquè les vejances i anirem a guanyar. No, la veritat encara no ens ha dit res. Segur que el míster traurà milions de possibles per poder aconseguir aquest campionat, però la veritat que encara no sabem res. Bueno, estem xerrant igual que tots els companys amb la direcció deportiva a veure què pensem fer. Jo crec que en els pròxims dies se resoldrà un poc el futur de molta gent i jo, bueno, espero continuar, veurem què passa. Sí, molt més relaxat, però bueno, estem pendents del partit de diumenge i al final d'estar ficat dins del futbol, que és l'important. I bueno, després d'aquesta setmana, quan ja acabem, ja podrà desconnectar més, encara amb aquest partit ja estem pendents. Molt bon, la veritat que era un any complicat, baixar segona B i tenir la responsabilitat de poder tornar a pujar, ja que hi ha hagut molt de clubs que han baixat a segona B i ens ha costat molt d'anys poder tornar a futbol professional. Nosaltres ho hem fet a la primera, que era l'important, i la veritat que tot l'equip està molt content. Per això poder viure a la primera plantilla tot el que hem viscut, aquest ascens, aconseguir el títol de Lliga i tot, ha estat espectacular. Jo és una cosa que havia somiat des de petitet. I continuem amb el futbol, i és que si se juguen coses importants aquest cap de setmana són el Mallorca B i l'Eivissa. Hem de recordar que els dos equips balears intenten pujar a la segona divisió B i jugaran el partit de tornada d'aquestes eliminatòries.
el primer partit de tornada. Hem de recordar que el Mallorca ve jugar a Son Babiloni demà a partir de les 6 de l'hora baixa davant de l'Atlético San Luqueño i que l'equip de Pepe Gálvez ha de remuntar a l'1-0 en contra que du el partit d'anada. Per la seva part, l'Eivissa va empatar 0-0 dins casa seva i necessita guanyar o empatar a gols per intentar passar a l'eliminatòria davant de Getafe bé a Madrid. Anem a escoltar i veure el que deia Pepe Gálvez damunt d'aquesta eliminatòria i les opcions de remuntada. Tenemos la suerte de poder jugar en casa, a ver si se anima un poco la afición y nos ayuda a superar la eliminatoria. Que, como todas, planificando un poquito pendientes de cómo juega el rival, entrenando cómo poder hacerle daño y una semana normal, consciente de lo que nos jugamos, ¿no? Bueno, fue una pena porque en el mejor momento cuando estábamos, que creíamos que el partido podía caer de nuestro lado, pues tenemos la expulsión. Y luego muy pronto recibimos el gol, ¿no? Pero bueno, el mal menor fue que aguantamos media hora con 10 jugadores y solo consiguieron meter un gol, tuvieron alguna otra ocasión, pero bueno, creo que estamos más vivos que nunca. Lo que pesa son los playoffs, porque son equipos buenos, son equipos muy parecidos a nosotros y cualquier detalle marca el partido, más que la inexperiencia, ¿no? Pues como hemos sido fieles a lo que somos durante toda la temporada, la verdad que los números en casa han sido muy buenos y es para ser optimista de cara al partido, ¿no? Nosotros vamos a ser fieles a nuestro estilo y jugar como siempre. Lo más importante para ellos es intentar ascender, ¿no? Porque ya no para el cuerpo técnico, es muy importante para ellos porque no es lo mismo jugar en tercera que en segunda B, ¿no? Se está jugando un poquito dentro de lo que cabe su futuro y el de poder mejorar, ¿no? Ellos lo saben, son conscientes y al que más le interesa intentar subir es a ellos. Es muy difícil porque son todos finales y ya te digo, son detalles, ¿no? En la primera eliminatoria fuimos demasiado castigados porque tuvieron mucho acierto, luego aquí en casa tuvimos la posibilidad, estuvimos muy cerca, el otro día nos marca una expulsión, hay que tener muchos factores que en un playoff que en la liga pues los puedes subsanar, en un playoff no. I canviant d'esport, anem cap al bàsquet, perquè avui es confirmava la renovació de Carles Vivià pel conjunt del Palma de bàsquet. Hem de recordar que aquest conjunt mallorquí hi haurà molt de canvis de cara a la primera temporada, que Iberostar no continua com a màxim patrocinador, i veurem la plantilla que farà Félix Alonso i també el president Guillem Boscana. Sense cap dubte, la presència de Carles Vivià, un dels jugadors més importants durant la passada temporada, és una pedra molt important per intentar formar un equip competitiu i intentar assolir els play-offs. Hem de recordar que la propera temporada el conjunt de Palma tindrà l'opció de poder jugar a l'ACB si és capaç de classificar-se entre 9 primers i després hem de recordar que en temporades anteriors hi havia un play-off directe i ara se farà play-off, però hi haurà una Final Four on jugaran els 4 millors equips i els que guanyi aquest diferent torneig pujarà a l'ELEP ACB. Espai patrocinat per Divauto Plus. I ara de demà i Divauto Plus repassant les diferents curses de running del cap de setmana. Aquest cap de setmana n'hi ha 5, 2 el dissabte i 3 el diumenge. Començant per la del dissabte, se disputarà la Brevet 600 2018, també la cinquena edició de la Triatlós Castell 2018 i hi ha per el diumenge 3 proves. La primera cursa solidària Ángeles sin Almas 2018, també la 26a edició de la Triatló d'Andratx 2018 i, per acabar, la cursa solidària Objectiu 1000 al Gaida 2018. Nuevo Dacia Duster, más atractivo, más 4x4. Ven a tu concesionario y pruébalo. Llévate el nuevo Dacia Duster desde 11.450 euros. I res més per la nostra part. Recordin que poden seguir tota la informació esportiva el cap de setmana a mallorcaesports.es, que ara vos deixam en Joan Mons i Material Sensible i que tornem a més esports aquest dilluns aquí, avui esports i també en Fora de Lloc, en Maeta Molango. No s'ho perdin. Res més i fins dilluns. Bienvenido a bordo. Déjate llevar por la compañía española con la que vuelan cada año más de 10 millones de pasajeros a más de 50 destinos en todo el mundo. Disfruta de la unión entre tecnología y confort que ofrecemos en nuestra renovada flota de aviones.
Nos gustará verte pronto. Muy pronto. Air Europa. Cada detalle cuenta.